I el cantautor cubà Pablo Milanés ofereix a les 10 de la nit un concert al santuari de Montición, a Porreres. La màgia d'aquest escenari servirà per tornar a reviure les seves cançons 3 anys després de la darrera actuació a Mallorca. Jordi i Julià, quin ambient es respira en aquestes hores allà? Bon vespre, Irene. Molta expectació aquí a Porreres perquè molta gent ha vingut a veure aquest concert. De més, 1.000 persones estan a punt d'accedir ara mateix aquí al monestir, després de la prova de so que acaba de concloure ara fa només uns minuts i en la que una de les cançons estrella ha estat Yolanda, que és el seu gran himne. Podem dir de Pablo Milanés que és una actuació molt esperada enguany, feia 3 anys que no actuava a l'illa. D'ell podem dir que és un artista important. S'ha de dir que la seva veu és una de les veus més importants cubanes dels darrers 50 anys. Ell, amb 75 anys, ha arribat aquí amb cadira de rodes, però així amb molta expectació i amb moltes ganes i amb molta energia per portar les seves cançons. Les entrades es van exaurir en uns dies i, com diem, molta expectació i moltes ganes per aquest concert que comença a les 10.